lligada i pell de porcelana, es mou entre les roques a la cerca de garoines i petxines. Se sent filla de l'Empordà, germana de la Tramuntana, del Garbí de la Serralada, de la vila de Tamariu, cosina. És com una sirena, nascuda de l'aigua cristal·lina, d'ones d'escuma i argent que perdonen en la lletania. I camina lleugera per la sorra, cascades de rínxols negres, que es mouen com onades amb gust de sal marina. Els ulls, de verd maragda, latent mirada felina, van més enllà de l'horitzó i es perden en la llunyania. I si fruit d'una calamarsada sents les forces flaquejar, arriba sinuosa eixa sirena, pensant esculls, atenta i amiga. Mar encisador, cel infinit, i al fons el vol d'una gavina.